Hola descobridores, avui Palau-solità i Plegamans. La plaça Major és presidida per l'Encina, que substitueix l'antiga Alsina, centenària de Campadró, catalogada com a arbre monumental i símbol de la ciutat. Històricament, el municipi es gesta a l'entorn de dues parròquies, la de Santa Maria de Palau i Solità i la de Sant Genís de Plegamans, ja per l'any 1555. Les dues parròquies, independents fins fa poc, van aixecar en 1698 la Casa dels Comuns, una casa consistorial on es recollien els conflictes que afectaven els dos municipis. Va ser la llavor per la vinculació posterior. El castell de Plegamans domina la vila. La seva planta noble allotja la Fundació Folch i Forres, dedicada al popular novel·lista i dramaturg Josep Maria Folch i Torres. La vila té, llavors, dues esglésies, dues parròquies, una església parroquial de Santa Maria de Palau i Solità, en el qual té un gran retaule i és una joia del gòtic català, i per altra banda l'església de Sant Genís de Plegamans, que és una obra de l'arquitecte Puig i Boada, deixeble de Gaudí. Fent una miqueta d'història, trobem el menhir de la Piedra Larga, una pedra de forma majestuosa de 2,5 metres visibles, perquè l'alçada real no es coneix. Al seu voltant s'han creat moltes llegendes, sobretot de dimonis. Per tota la vila trobarem masos, els quals faran entendre com era la vida rural. Els més antics són Can Cladelles i Cal Abundàncies. A la seva façana es pot veure l'escut dels senyors de Plegamans. També podem trobar la masia de Can Padró, del segle XVII, la de Can Duran, la del Puig Oriol, Can Cerdà, Can Arimon, Can Riera, Can Cortés, Can Grau, entre d'altres. També trobem la Casa Folch, en el centre de la vila, una casa d'estueig noucentista, on destaca la torre i un jardí que l'envolta d'estil mediterrani. Com podem sospitar, és la casa d'estiueig del senyor Folch. Recomanem visitar la vila a l'abril i així ens trobarem al mercat medieval artesanal, on s'ofereixen espectacles, música i mostra d'oficis antics per a tota la família. Al més antic recordem Palau de Plegamans gràcies a Philip Prim. Sí? Quina bestia s'està veient? Moltes gràcies, Carme, benvinguda, Philip Prim. El senyor Bax va situar de manera fictícia la gravació d'aquest programa allà. Fins i tot va ser tan popular que l'any 88 es van celebrar les campanades. Els més menuts poden visitar el Parc de les Tres Bessones. O el Patufet. I els més joves coneixeran Palau per ser la seu on jugaven les de l'hoquei, una sèrie de TV3, que ara es pot veure per tot el món, on 7 joves jugadores de l'hoquei sobre patins lluiten per salvar la secció femenina del seu equip, el Minerva. Ja que estem aquí, en el següent vídeo veurem el parc de l'Hostal del Fum, en el qual té 3,1 quilòmetres per fer un recorregut en un petit ferrocarril.